Hola, jo sóc Laia I jo sóc Pau. i avui a l'Espai de Llibres de Bromera us presentarem un llibre de cavallers. Tirant lo blanc, encara que este és una adaptació teatral de Pasqual Alapont. Pau, de què va aquest llibre? Tracta sobre un cavaller que va ser nomenat cavaller a Anglaterra i va lliurar moltes batalles a Sicília, Grècia i més territoris. I també viu una història d'amor amb la seva estimada, la donzella Carmesina. Quin és l'aspecte que més t'agrada de Tirant-lo blanc? Doncs que Tirant és un cavaller molt virtuós lluitant i també és un amant esplèndid ja perquè va matar homes per Carmesina, encara que això no és molt correcte. I com tots els cavallers, Tirant deu tindre defectes, no? Quins seran? Bueno, jo crec que és massa bo i el seu honor de cavalleria a voltes no li fa veure de tot molt clar. Ens podries contar alguna cosa sobre Joanot Martorell? Sí, va ser un escriptor valencià que va viure ja fa molts anys, va néixer i va morir a Gandia i va escriure la primera novel·la a Europa, que és Tirant-lo blanc, i ja no va escriure ningú llibre més. Pau, ens podries contar alguna altra cosa sobre el llibre? Aquesta adaptació teatral té diverses indicacions per si volíem representar nosaltres l'obra, com vestir-nos, qui podria interpretar cada paper, etc. I podríem representar una obra així ara mateix si disposarem dels materials necessaris? Necessitaríem més persones, però podríem, sí. Doncs moltes gràcies, Pau, per aquesta explicació tan interessant. Molt bé, el gust és meu. I no us oblideu de llegir aquest llibre tan animat. Us diguem adeu des de l'Espai de Llibres. Adeu! Adeu!